Benvinguts al Detall. Avui aprofitem el nostre espai per contar-los els esdeveniments i activitats que s'han celebrat durant les jornades de la Moixerola 2019, que durant 11 edicions han estat organitzant la nova Moixeranga d'Algemesí. Les jornades van començar amb un col·loqui a la seu de la nova Moixeranga, on el col·lectiu Horta Viva va explicar la seva experiència al Fort de la Barraca. La nova Moixeranga d'Algemesí ha començat una nova edició de la Moixerola amb una xerrada a la seu d'esta agrupació amb alguns i algunes dels activistes que van ocupar una alqueria centenària, el Fort de la Barraca, al terme d'Alboraia, i que va ser desallotjada per agents de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Els activistes van acampar en l'alqueria per fer visible la resistència i el rebuig front a l'ampliació de la carretera V21, que en context d'emergència climàtica està acabant amb 80.000 centres quadrats d'horta. Els activistes van compartir la seva experiència amb els assistents a la seu de la nova Moixeranga. Anem a parlar del que va ser l'experiència, de lo que va ser una ocupació d'una alqueria històrica de València en contra de l'ampliació de l'autovia, de la B21, que és un projecte que no té sentit, perquè a València la ciutat s'estan fent polítiques per a reduir la mobilitat en vehicle, per fomentar la bicicleta, i estàs afegint un carril d'entrada que va portar sols més vehicles a la ciutat, més contaminació, o sigui, una incoherència. Aleshores anem a contar el projecte, l'experiència, el que han sigut les detingudes, i estem fent un poc de queixa de resistència perquè vindran, suposo que multes. És tot molt espontani, unes persones que ens avisen, anem a dormir ahí perquè ja van a derrocar l'alqueria. I per WhatsApp se va amenitzar, eren un grup de 7 persones la primera nit, cada dia n'hi havia més gent, n'hi hagués un intent de desallotjament i per WhatsApp començava a vindre gent, i ja començava a fer-se més pinya, per les nits fèiem activitats, vingué Xavi Sarri a fer un concert, Pau Alabajos, Mireia, i per les nits n'hi havia mogolló de vida. I el dia de la vaga per el tema del clima i tal, que no esperaven que siguera el desallotjament, doncs sí, va ser aquest dia. Vingueren 100 guàrdies civils, entre la unitat canina, el grup de rescat de muntanya, l'helicòpter, antiavalots. I a la gent que estava baix, amb els escuts li pegaren perquè estaven fent resistència passiva, pacífica totalment, i n'hi ha gent amb parts de lesions, gent que encara li fa mal el coll, gent que té el braç, té unes quins, i després n'hi hagueren 4 detingudes. Jo soc una de les persones, les altres 3 no puc vindre, i total, estiguem 8 hores als calabozos i estem a espera de judici. Lliures amb càrrecs per desobediència i usurpació. La lluita per l'horta i mobilització a l'alqueria centenària del Fort de la Barraca, així com la defensa de l'horta, es visibilitzen amb el símbol d'una carxofa sangrant. Amb esta xerrada, la Moixerola 2019 dona inici a una varietat d'esdeveniments i activitats. Amb les jornades culturals de la Moixerola ja iniciades, es va celebrar a la Casa Cantonera la presentació de la Moixerola 2019, on es van poder gaudir de la música en directe de Lucas Ibáñez i Maria Carbonell. Hi ha molt de treball, moltes hores i, per damunt de tot, amb molt d'amor. Amor a la nova moixeranga, amor al fet moixeranguer en general, a la nostra cultura, al nostre poble. Aquesta és la nostra idea. Participar, aprendre, divertir-nos, mostrar, tot junt per posar en valor, què dirien ara, rescatar de l'oblit, obrir finestres. La nova Moixeranga d'Algemesí ha presentat la 11a edició de la Moixerola a la Casa Cantonera amb un concert a càrrec de Lucas Ibáñez i Maria Carbonell. Aquesta edició, la Moixerola té com a tema Algemesí, un poble d'acollida. Al voltant d'esta idea, durant 10 dies se celebraran una sèrie d'esdeveniments. Ja són 11 anys, com bé dius tu, han sigut un munt de concerts, de xerrades, d'actes i tot això, i hem eixit d'Algemesí, hem anat per la comarca, hem fet especials de l'Alcúdia, del Cira, i enguany se'ns veia allò de tornar al poble, de tornar al poble amb un lema molt clar, Algemesí, poble d'acollida, on volem fer xerrades sobre el tema de refugiats, on volem fer actes específics d'Algemesí com efectivament poble d'acollida, és una reivindicació també. No tot té a veure amb aquest lema, però sí que volíem fer aquesta aposta i tornant a casa per ahir. Altres edicions ja veurem el que fem.
Aquesta edició de la Moixerola va donar inici amb una xerrada anomenada Una lluita per l'horta, el fort de la barraca, i continua amb activitats com animalades amb el contacontes El senyor Tomaca i Xocs al món, interpretació de la Peritrompeli al Teatre Municipal, la presentació del disc Plena Mar, la xerrada anomenada Buscant Refugi, el viatge de Tahir, un assaig popular, i acabarà amb l'espectacle teatre musical anomenat El percussionista. Amb aquesta edició són ja 11 les que la nova Moixeranga del GMSI aposta per la cultura amb la celebració de les jornades de la Moixerola. Els més menús de la ciutat també tingueren el seu espai. A la plaça Major també va actuar el contacontes Senyor Tomaca amb el seu espectacle Animalades. I tot seguit, els xiquets i xiquetes pogueren gaudir de jocs tradicionals del món.
durant les jornades de la Moixerola també han dedicat algunes activitats per als més menuts. Així va ser durant el matí del dissabte 9 de novembre a la plaça Major de la ciutat, on es van realitzar per un costat una sessió de contacontes a càrrec del senyor Tomaca i tot seguit una activitat anomenada Jocs del Món. L'última, un, dos, tres. Mireu, allà dalt tenen sus dels que hi ha, és un animal. En primer lloc, el públic assistent va poder gaudir d'històries de tortugues, elefants, zebres, gats, tucans i molts animals més amb l'espectacle anomenat Animalades del contacontes Senyor Tomaca. I quan jo diga, alçarem el peu molt, molt, molt cap arrere sense caure. Podrem fer-ho? No, però a terra, a terra. Hem d'estar a terra. Sí? Preparats, preparades? A veure. A la vora de... Ai, si fem unes palmes està més guai la cançó. A la vora de la mar, a la vora de la mar, a la vora de la mar. Peu! Més alt, més alt. Hi ha una tortuga. Les tortugues no tenen dents, per tant, picoten. Piquen i picoten. Picotaven poc a poc, picotaven poc a poc, picotaven poc a poc. Peu! I un tros de fusta. Va passar una altra tortuga. Ei, tortuga, què fas? Picotant un tros de fusta. Ja són dos tortugues. A veure unes palmes. I a la vora de la mar, a la vora de la mar, a la vora de la mar. Veu! I amb dos tortugues. Picotaven poc a poc, picotaven poc a poc, picotaven poc a poc. Veu! I un tros de fusta. Va passar una altra tortuga. I tortugues, què feu? Picotant fusta. Ja no són dos, ara són tres tortugues. I a la vora de la mar, a la vora de la mar, a la vora de la mar. En acabar, els xiquets i xiquetes assistents van poder conèixer jocs populars que es jugaven tant a esta ciutat com a altres jocs del món. Durant unes hores, els xiquets i xiquetes d'Algemesí han gaudit de les activitats culturals que s'han organitzat en aquesta edició de la Moixerola. La llibreria Samaruc també s'ha sumat als esdeveniments de la Moixerola 2019. D'esta manera va acollir la presentació del disc Pleamar de l'agrupació musical Hora Marítima. Seguint amb les activitats organitzades per a la Moixerola 2019, s'ha celebrat la presentació del disc Pleamar del conjunt musical Hora Marítima a la llibreria Samaruc d'Algemesí. Hora Marítima és un grup de música eclèctic que combina música de cambra amb estils populars. El conjunt està composat per instruments com la guitarra, cello, caixó flamenc i piano. Nosaltres som un grup un poquet eclèctic en el qual primer facem en la guitarra que el guitarrista Javi que no està, el caixó flamenc i percussió que és Agustí i per a mi el que em pareix més eclèctic que contem en el pianista que sóc jo i després amb un xalo que és Laura. Entonces, al final crec que això es fa de... En plan, es veu molt bé en el disc que crec que no es podem catalogar ben bé com a gènere musical perquè al final és un so molt eclèctic perquè ja naix d'una agrupació molt, molt inhabitual. A este recorrido le hemos llamado Pleamar. Disfruten del viaje. Thank you.
En el Display a Mar es recuperen antics texts romans, fent referències a ciutats i recuperant el folclore de diferents terres per tal d'apropar-les al públic en forma de diferents temes musicals. Val, en el disc podríem encontrar en aquests instruments, jo crec que al final el resultat que se troba és un poquet de música camerística, val, però sempre basat un poquet en música popular. Entonces, com Hora Marítima, val, es basa en el poemari antic de la història prerromà sobre les ciutats costeres, jo crec que està un poquet basat en el folclore, buscant el folclore de cada país, no? Al final, el que se pretén és fer un viatge multicultural, saps? I intentar agafar el bo que té cada puesto. Al Display a Mar també apareixen col·laboracions d'artistes del món del rap, Contessa, La Prima, Charlie F o inclús del flamenc amb la participació del Cifu. Jo estic molt orgullós de poder trobar trobar-nos en el CD col·laboracions tan importants com Tessa, val? I almenys a mi sí que me fa goig, saps? Poder trobar-nos com gent que té nom, que pot fer concerts per arreu d'ací de la comunitat, saps? I trobar-nos que hagin volgut fer la col·laboració com a altres. Jo, per exemple, me sento molt agraït per això, saps? I que sé que també pot donar també molta un altre punt de vista, més visió, i jo penso que crec que li diguem algo i que moltíssimes gràcies per l'aportació. La llibreria Samaruc ha acollit la presentació del Display a Mar del conjunt musical Hora Marítima. Durant la presentació, els integrants d'Hora Marítima van interpretar alguns dels temes que formen part del seu disc. La Muixeranga, continuant amb les activitats de les jornades Muixerola 2019, ha celebrat una xerrada a la seu d'esta agrupació en la col·laboració de l'agrupació El Xemesí Solidari. Este col·loqui tenia per nom Buscant refugi el viatge de Tahir. El propi Mohamed Tahir va ser l'encarregat d'explicar la seva vivència personal com a refugiat que, fugint del conflicte bèl·lic a Afganistan, va tenir que fer un viatge de quasi 8 mesos passant per diferents països fins a arribar al Xemesí, on resideix en l'actualitat en una casa d'acollida.
is my trip is many things. It's very hard. Many problems I see this trip. I am here come to visit, see here people is very good people, very good heart. For I am things this is village, this is city for me is good for live. I am safe here. El que conta és que ha sigut un viatge molt dur, molt complicat, li va costar 8 mesos i va creuar 4 països i ara mateix es troba al Xemesí i està molt content de poder estar així perquè és un poble en el que l'han acollit molt bé, en el que la gent té molt bon cor i està molt content de poder trobar-se en el Xemesí ara mateix. Al seu viatge, Mohamed va anar per diferents països, començant per Síria, on també va tenir que desplaçar-se a causa dels conflictes bèl·lics. El seu viatge ha deixat enrere la seva família, la qual cosa és el més dur. This is very hard. It's very hard. I am speak for you. I am in Afghanistan, 7 children, one wife. It's many problem for me in Afghanistan. After I decided to go to the Turkey. Turkey come is many problem. Many not expect for people. Now I am here, it's very hard also, but I am hope here is people in also. I am ask for government to please for me helping for my permission for my family to come here. Is also I am hope here is people is very good. This is for me helping for my family come to here. It's very hard for me and my family in Afghanistan. I am here. Sí, diu que és molt, molt dur. És el més dur de tot perquè ell té 7 fills i la dona allà en Afganistan, a part de la seva família, el seu pare, i diu que és el més complicat, que ja quan va tindre que anar cap a Turquia va tindre que deixar tota la família darrere i que és el que li ho fa passar pitjor i que està intentant en el govern demanar que pugui acollir a la seva família també i que pugui dur cap a si a la seva família perquè és molt dur estar tan junt i en un contacte bastant complicat. En l'actualitat, Tahir conviu amb persones del Xemesí que formen part de Refugial i a poc a poc tracta d'integrar-se en aquesta ciutat. Pues a Tahir el coneguem des del 2017, va coincidir que eixe agost jo estava allí en Atenes i ell arriba eixe agost al projecte. Va vindre després d'una setmana en el mar i una nit aterrissant en el nostre projecte. El nostre projecte és una maternitat que sols acollim a dones embarassades i a les seues famílies i és la criba d'agafar la gent i ahir farem una excepció perquè la situació en la que van arribar va ser molt dolenta i li van fer l'entrevista i van dir que es quedava. Des d'aleshores hem seguit la seva història i va estar uns mesos en el nostre projecte i ja va poder passar a Alemanya i d'Alemanya li deneguen l'asil i a 6 mesos li diuen que ha de retornar a Atenes i no vol retornar a Atenes perquè en Atenes no tenen ni sida ni cap futur perquè la situació no és bona. I decideix passar a Espanya perquè té una red solidària de voluntariat que hem estat ahir, que hi coneix, i fa un any que està així. Va arribar a Gijón, a casa d'uns voluntaris que van estar allí també amb ell. Va estar 6 mesos allí, a 6 mesos va passar a Pirineus, a un poble de Pirineus, a casa d'uns altres voluntaris que tenen un hotelet, a treballar 6 mesos amb ells, en l'hotel. I va agafar vacances, ja acabaran en octubre, tanquen la temporada, i va vindre al Xemesí a visitar-nos l'última setmana d'agost. Un dilluns i el dijous teníem feina per a ell i hem decidit que es quedi fins que puguem i fins que tinga feina i tot vaig aixinar. L'experiència és un poc de xoc i molt forta perquè jo l'he conegut en la pitjor situació de la seva vida i veure-lo que la intenció és aixa, al final així, en una acollida i anem a ajudar-lo en tot el possible perquè se li doni l'asil i pugui durar a la seva família, que és el final d'aquesta història.
Durant la xerrada, Tahir, amb l'ajuda de Francesc Graur, com a intèrpret, va explicar els motius del seu viatge, els països i ciutats pels que va tindre que recórrer, com van ser aquests viatges i com per fi va arribar a Espanya i on està començant a integrar-se. Per tal de posar el punt i final a les jornades de la Moixerola 2019, es va celebrar al Teatre Municipal l'espectacle teatromusical de Grozi, Edu, anomenat El Percussionista. A les jornades de la Moixerola 2019 s'ha portat al Teatre Municipal d'Algemesí l'espectacle teatromusical El Percussionista, de Grozi, Edu. La música com a eix vertebrador d'aquest espectacle en el que es narra la història d'un jove que aprèn a través d'un músic ancià la sabidoria i filosofia ancestral del seu poble. Al llarg de la història es conta com davant la malaltia del seu avi decideix d'abandonar la seva aldea i iniciar un viatge de descobriment per tal de trobar una cura. El Percussionista és una obra participativa en la qual el públic juga un paper important. L'espectador viatja amb el personatge compartint la seva història, la seva música, les seues cançons i la seva visió de la vida. El bombo mono cayó, oh, el bombo mono cayó, yeah, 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 yeah. Thank you.